ha sortit de la idea de fer teatre conjuntament amb el Dofí i amb Mossegades. El projecte consisteix en crear una obra, començar-la des de zero. I a veure d'aquí què en podria sortir. Una iniciativa diferent. La idea era portar una obra de teatre que fos inclusiva. I a partir de la implicació de tothom, Volíem provar a veure què passava. I aquí va ser quan va sortir la idea de teatre a l'abast i una mica de teatre inclusiu. Una obra de teatre que es vegi que el teatre el pot fer tothom i el pot fer bé i de qualitat. Després d'haver plantejat tota la idea del projecte, un cop vam començar, ha passat primer tota una fase de conèixer-nos, d'agafar confiança, no? Generar tot un espai de confiança, que ens sentim còmodes treballant. la intenció d'aquest projecte era que les dues entitats col·laboressin juntes. Les dues entitats que aparentment estàvem separades, doncs, poder formar pràcticament com una unitat. Intenta encabir diversitat per tot arreu i és lo maco del projecte. Si les entitats haguessin treballat per separat, potser no hauria pogut sortir. La següent fase hi va ser començar a explorar amb el material que havia de tractar l'obra, no? Que l'obra dèiem que a més tractés sobre perspectiva de gènere, no? I vam començar a agafar 4 idees, no? I aquestes idees les vam començar a desenvolupar, a provar. I simplement des d'aquesta espurna de dir, vale, doncs des de Disney anem a veure per on podem encabir els diferents temes. Per part del Dofí s'han implicat moltíssim. Són els primers que estan encantats. Venen aquí cada divendres amb molta il·lusió, amb moltes ganes. És molt gratificant sentir doncs, que a lo millor s'han passat la setmana parlant de teatre o veure amb les ganes que venen i és que estan esperant el divendres per poder venir a teatre. Jo personalment l'experiència com a dinamitzador i anar creant l'obra, molt divertida perquè m'ho passo molt bé, riem molt en els assajos. Estic molt content, tant personal com professionalment, d'aquesta experiència perquè és molt maca i molt enriquidora. Per ells poder treballar amb una altra entitat, amb cares noves, amb gent diferent, gent que els hi aporti coses noves, és supergratificant. Tothom s'ho passa molt bé. Com que treballem també molt amb la improvisació, surten coses espontànies, de vegades molt més originals de que si ens haguéssim estat damunt d'una taula pensant direm això o direm allò altre. Jo com a monitora del Dofí, la veritat haig de dir que estic super sorpresa perquè he fet moltes altres activitats, el que passa és que sempre t'esperes que puguin passar coses, però mai t'esperes tot el que m'està portant al teatre i tot el que m'estan demostrant dia a dia. Al principi hi havia la incertesa de què passaria, però que ara crec que si ens preguntessin si ho tornaríem a fer és que ningú s'ho pensaria i que diria que sí. La veritat és que és increïble veure com cada dia doncs, allò que et pensaves que potser seria impossible de fer, doncs ho fan i és molt guai.